Un silenci que ho explica tot, 6 mesos després del foc que va arrasar 550 hectàrees a Foixà, Colomers, Jafre i Vilopriu. Aquest és el crit buit d'un espai que havia estat un bosc i que avui no té ni arbres, ni ocells, ni conills, ni esquirols, ni grills. Aquesta va ser una de les zones on el foc s'hi va recrear més i la gran majoria dels arbres van quedar completament socarrimats i per tant s'han hagut de tallar. La comparació amb el dia després del foc parla per si sola. Era inevitable tallar els arbres morts, perquè així doncs feu que creixin nous arbres, i en llocs que el foc ha passat més de pressa, és cert que moltes plantes, molts arbres han pogut aguantar, han pogut resistir. Aquelles espècies més mediterrànies, com alguns suros que hi havia, doncs han pogut aguantar més bé, en llocs de ribera han aguantat més malament, però sí que s'han pogut regenerar amb més rapidesa. Per tant, jo crec que la gestió del foc ha sigut la que havia de ser, que és inevitable haver de tallar i eliminar arbrat mort, però alhora deixar en peu que algunes espècies puguin rebrotar pel seu compte i, d'altra forma, complementar-ho amb plantació d'espècies per potenciar el creixement més ràpid i la recuperació més òptima. Però al costat d'imatges que evoquen el desert n'hi ha d'altres que conviden a l'optimisme. En algunes zones el verd comença a tenir presència i a contrastar amb el gris i negre dominants el dia després del foc. Són els espais on les flames van passar de forma més ràpida i superficial. Aquí es comença a veure herba, plançons i algun arbre que es resisteix a morir. Estan sortint els primers plançons d'alzina, alguns pins d'aquests bords comencen a néixer i està seguint el seu curs natural pràcticament. Diverses empreses forestals treballen a la zona tallant els arbres morts i apilonant troncs i estelles que es serveixen després per fer palets i caixes. Itàlia és un dels grans importadors d'aquest material via el port de Palamós. De fet, quan hi va haver el gran incendi de l'Alt Empordà a l'estiu del 2012, molts dels troncs cremats ja es van traslladar a la costa adriàtica. Durant aquests 6 mesos s'ha vist una activitat frenètica amb pas de camions i tractors pels camins i carreteres de la zona, una tasca que han d'assumir els propietaris dels boscos cremats. El que s'ha fet és totes les empreses que han vingut aquí, se'ls ha agafat la targeta i el propietari que ha debat informació els ha dit: "Guaita, hi ha aquests senyors, vosaltres mateix trieu, hi ha 3 o 4 empreses que estan tallant, doncs ells mateixos." En paral·lel a aquesta tasca de les empreses forestals, el Consorci del Ter ha fet plantacions a la riba del riu, un espai que s'ha generat molt ràpidament i on pràcticament no es nota el pas del foc. Almenys superficialment, ja que abans de l'incendi s'havia fet una tasca d'eliminació d'espècies al·lòctones aprofitant una subvenció de la Unió Europea. Tenim un projecte LIFE en aquest espai, hem fet molta inversió i vàrem plantar prop d'un miler d'arbres, s'havien retirat centenars de peus d'arbres d'espècies invasores, que són molt problemàtiques a nivell de l'ecosistema, a nivell ambiental, i per tant ara estem en un moment que no sabem exactament com evolucionarà això. Sí que hem pogut plantar novament moltes espècies, hem insistit molt juntament amb col·laboracions de la Diputació de Girona, de la Generalitat de Catalunya, des de Territori i Sostenibilitat, i això el fet juntament que hi ha hagut molta col·laboració des del Consorci i molta gent que voluntàriament ha ajudat a plantar, a retirar deixalles, etc., pensem que pot fer que evolucioni favorablement. El drama de veure com la feina feta pot quedar en no res i haver de regenerar el bosc se n'ha d'afegir un altre que es podria haver evitat. L'incendi va deixar al descobert 5 abocadors incontrolats i diversos punts menors de deixalles abocades al bosc. Jo crec que una de les lliçons que ens va donar aquest incendi va ser, a part de la gestió del bosc i de la perillositat que té jugar amb foc, és que han aparegut moltes deixalles, moltes runes, molts abocaments que estaven amagats en el sotabosc. Això és una lliçó, perquè veiem que la gent encara, potser no tant ara, però sí fa més anys, encara abocaven moltes deixalles a la vora del riu, com si fos un gran abocador. El foc ha netejat, entre cometes, tot aquest conjunt de vegetació que tapava aquestes deixalles i ha quedat això, ha aflorat aquest conjunt de deixalles i d'abocaments que fan necessari, per una banda, retirar-les, eliminar-les, que ja s'ha fet des del Consorci i altres ens en què han col·laborat voluntariat també i moltes administracions, però per altra banda la consciència ecològica, social, la consciència personal de la gent, que és molt important deixar les deixalles on toca, abocar-les on toca i no passen al medi natural. Com aquell alumne que només memoritza i no pren, les lliçons en matèria forestal s'acostumen a oblidar. El bosc cremat s'ha de regenerar, però el que no s'ha socarrimat segueix sent una bomba de rellotgeria. Pocs metres fora del perímetre de l'incendi, aquest és l'aspecte que té. El bosc cada dia es gestiona menys activament. Per què? Perquè ha deixat de ser rendible en molts casos, no? Per minimitzar els efectes d'imatges com aquesta cal repensar el model de gestió forestal, quelcom que no s'ha fet ni després de l'incendi de l'Alt Empordà, ni després del de Foixà, ni després del més recent de Vall-llobrega. Que aquest bosc pugui ser un bosc molt més productiu i molt més ben gestionat. Això seria un benefici perquè hi hauria menys incendis, un benefici per al paisatge, un benefici perquè evidentment no hi ha tant de risc d'incendi forestal, però ara un benefici per la biodiversitat. Els hàbitats en mosaic, els mosaics agroforestals, on s'enterren pastures, conreus i boscos, són els hàbitats més productius, a més, que són els més bells, bonics, diguem-ne, més integrats paisatgísticament. Les propostes no sempre han de ser innovadores. Mirar el passat pot ser una bona manera d'encarar el futur. Un bosc així, quan té 3 o 4 anys i pot passar un ramat, te'l va aclarint, mai és tan dens,
però pràcticament els ramats van desapareixent. Em penso que fa un any que s'ha jubilat l'últim pastor d'aquí. Que els incendis en un clima mediterrani són inevitables és un fet. Que no s'ha trobat el model de gestió del bosc, també. I mentre uns es lamenten, altres es resignen i d'altres només se'n recorden de Santa Bàrbara quan trona, la vida va ressorgint mica en mica d'entre les cendres.